L'escriptora Marta Pessarrodona va presentar dissabte a Gavà el seu darrer poemari i ho va fer a la seu de la Fundació Herbàs Amezcua. Envoltada d'un bon grapat de lectors i amants de la seva obra, Pessarrodona va comptar amb el suport de Carles Duarte, també poeta, que va fer la presentació del seu llibre Animals i plantes. Una sentida lectura d'algun dels poemes del llibre va servir per obrir l'acte. No sabia que m'estalviaves fiblades, com un amor que no acaba de ser. No sabia que eres, natural, l'artista tan gran que ni tan sols se'n vanta. Ara, molts dies, miro el progrés de la teva obra, la correcció de les teves línies, la teva capacitat de menjar-ne d'altres, la teva fragilitat als meus dits o als d'altri. Molt bé, perquè veig que hi han posat molta afició, m'ha agradat molt, però els notes com diferents, esclar, perquè tothom tenim el nostre registre, diguem, però a mi m'agrada molt que em llegeixin poemes meus. El també poeta Carles Duarte va ser el mestre de cerimònies de la presentació del darrer llibre de poesia de Marta Pessarrodona, que porta per títol Animals i plantes. A la Fundació Herbàs Amezcua es va fer una lectura selectiva d'alguns dels poemes del llibre de l'autora catalana. El caso de Marta Pessarrodona es así, es una mujer erudita, historiadora, poetisa, y bueno, tenerla con nosotros esta tarde, que nos hable de una manera tan sencilla y coloquial de los poemas de este último libro suyo, pues yo creo que es un placer y es un honor. Pessarrodona va llegir en veu alta també alguns dels seus poemes i va comentar la gènesis del seu projecte, alhora que va dissertar sobre la seva concepció personal de la poesia. La poesia, si més no la que jo intento escriure, mai es queda en la superfície. O sigui, els animals i les plantes són un motiu de meditació, en certa manera, en una forma poètica. La portada del llibre és il·lustrada per un gravat de Concha Ibáñez i en finalitzar la presentació l'autora va dedicar el seu llibre als assistents a l'acte.